Este projecte insostenible naix en l'any 2017, una petició expressa de la Direcció General en aquell moment de la Generalitat Valenciana, que volia treballar un projecte per a territorialitzar l'Agenda 2030 de Nacions Unides i els 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible. Aleshores vam posar en marxa aquest projecte, precisament per això, per traslladar i territorialitzar aquesta agenda als nostres municipis socis i treballar de manera específica l'ODS número 12, el relatiu al consum i la producció sostenibles. Sí que és de veres que, conforme el dia abans, de fa uns quants anys cap ací, els propis centres educatius del municipi ja ho tenen dins del seu currículum, dins del seu dia a dia, i estan treballant conceptes que tenen que veure amb els objectius ODS, que han de veure amb la sostenibilitat, que han de veure amb el reciclatge i, a més, fora de l'horari escolar, també des de l'Ajuntament, moltes vegades fent tallers que treballen aquest objectiu concretament. És que vostè ja ha vingut abans, no? Era el meu cosí. Doncs em sembla molt a vostè. Sí, és que tots els secretaris de... Doncs és un espectacle que em va demanar el Fons Valencià per la Solidaritat. Aquest tracta sobretot del consum responsable. L'objectiu és que a través dels contes, que és una ferramenta molt important en aquesta edat, puguem contar valors, contar coses que a la vida ho tens també, però ho contes des d'una mena de fantasia i d'imaginació, que no té per què ser exactament igual. El que més m'agrada de tot del meu treball és jugar. Jugué quan estic construint les titelles, jugué quan estic preparant, juguen ells, jo vull jugar tota la meva vida, és l'únic que em queda de la infantesa. Sabies que... Sabies que... I vosaltres li heu de contestar. Què? Vale? I després ja llitges el que poses. Vale? Per a Canals és tot un plaer i tot un orgull formar part de la xarxa de municipis que conforma el Fons Valencià per la Solidaritat, per tota la feina que fan i que segurament un ajuntament tan menut com Canals i altres municipis que tenim al nostre voltant no podríem arribar fins a on apleguen ells, i la veritat que sumar amb tots aquests municipis que formen part del fons i fer arribar la nostra ajuda a tots els llocs on el fons arriba, la veritat que per a nosaltres és un plaer. A més, estar segures que la feina està ben feta, hi ha bona coordinació, hi ha transparència, i la veritat que és un gust saber que la nostra ajuda arriba aquí a més zones. Bueno, he picat els espinacs, ¿vale? I a més són... És molt important que els ajuntaments, les administracions locals, a través del Fons Valencià de Solidaritat, participem en aquest tipus de projectes que al final aquesta voluntat de cooperació internacional que tenim les administracions locals va més enllà del nostre municipi. Per tant, el fons ens dona una oportunitat a les administracions locals de poder participar en aquest context, com he dit, de crisis internacionals. Una cosa té la gastronomia valenciana és que sempre n'hi ha comboi i sempre se fa en grup. I aleshores la idea era treure-ho al carrer. N'hi ha dies que fa fred, però igualment s'arropem, fem colleta, i d'aquesta manera la gent jo crec que també ho veu d'una forma més propera. I així el que fem també no és sols donar un taller, sinó intercanviar coneixement, ja que el patrimoni gastronòmic que té València ha d'estar viu per tal de que no desaparega. Per arròs. Penso que és molt important la feina i la tasca que es fa en agendes d'igualtat i molts altres projectes que es porten endavant. I clar que sí, a nivell municipal hem d'estar donant costat al fons, independentment del color polític que tinguem. Aquest projecte que ja veníem col·laborant a través del fons, ara té més sentit que mai, per a també nosaltres poder transmetre la nostra vivència y poder mejorar a todas las sociedades frente al cambio climático. Creo que es muy importante, nos hemos dado cuenta también lo importante que es la salud de cada uno tras una catástrofe, ¿no?
lo importante que es saber alimentarnos, tener ese grado de concienciación para luego poder tener una mejor salud, y más en momentos como estos en el que Paiporta, pues las condiciones que tenemos ambientales, etcétera, no son las idóneas. Nos hemos dado cuenta y sobre todo hemos salido mucho más fortalecidos, como dijéramos, en este aspecto, y un pilar fundamental ha sido la solidaridad no simplemente ya de los cuerpos de seguridad que ha habido, sino también la solidaridad que ha habido respecto a otros colectivos como ciudadanos, y es una cosa que nosotros de una manera u otra debemos de impulsar de nosotros desde aquí del Ayuntamiento. Jo penso que els ajuntaments haguem d'estar al costat i el fons fa una tasca fonamental. Per això, des del primer dia que ens van demanar la col·laboració, estem ahí i estem contents perquè en activitats com el taller de cuina, el taller de contacontes, algunes exposicions, ens podem ajudar mútuament. L'Ajuntament fa aquest conveni i el fons fa uns tallers o activitats que beneficien als veïns i veïnes. Bueno, Paiporta des de fa molts anys ha apostat per estar en el fons internacional, en el Fons de Solidaritat Valencià, que és el nostre mecanisme de poder participar, perquè tenim una voluntat d'ajuda al món i a través del fons ho tenim molt bé i ja portem molts anys col·laborant en el fons i la nostra voluntat és de seguir. Que no consumim tant, que no fa falta, que podem viure molt poquet, i per als adults es diria que podem jugar sempre en la imaginació, no fa falta ninotets, podem contar contes en la nostra veu, només. Altra cosa molt important del fons és que tots aquests projectes no sols es fan sols a la Comunitat Valenciana, sinó que també es fan a l'estranger. I això permet que, encara que les distàncies siguen molt llargues, cada vegada estem tots més a prop.